que la fiscalia pues archivi això, que no vegi causa, per mi em causa una satisfacció. És estrany que això no me n'enteri pues a través dels mitjans de comunicacions, no perquè m'ho digui ningú lligat a tot aquest tema, però bueno, jo estic satisfet, però jo insisteixo en el mateix. En el seu dia vaig demostrar que no tenia aquestes comptes a Suïssa, que no he traslladat 13 milions d'euros perquè no sé ni el que són a Andorra. Demostraré que a Andorra no tinc comptes ni les he tingut mai, i per tant, pues, escolta'm, tot això són d'aquelles coses que és com un mal son, que no entens ni d'on surt la informació, d'on ha sortit aquesta informació. Em sembla bé que s'investigui, em sembla molt malament que es filtri aquesta investigació, i m'ha semblat malament, ja ho vaig dir des del seu dia, pues, segons quines pressions perquè es publica aquesta informació. I em sap molt de greu, perquè crec que no és la manera de fer política aquesta.